Tom Muñoz va caure abatut per les forces d'ocupació. Avui fa 42 anys. La memòria és el major antídot contra el feixisme d'aquell mai més enlloc contra ningú. Per nosaltres, pel jovent organitzat, ha esdevingut un exemple de lluita, un símbol de la joventut revolucionària, que tenim el deure històric de lluitar pel futur del nostre poble i la nostra classe. Visca la terra, visca el poble, visca la lluita, visca vosaltres i visca Gustau Muñoz. Nosaltres volem escriure a la pàgina d'aquesta història tal com va ser, jutjant els responsables i després poder passar el full. En el record dels companys caiguts, visca la terra! Som els fills de l'enyorança de l'assalt. Som les filles de muntanyes envoltades per la mar. Som els fills de les distàncies que les ones s'han marcat. Quan diem que estem aquí per acabar amb el sistema capitalista i per construir uns països catalans lliures, socialistes i sobre la base d'una matriu feminista, se'ns titlla d'utòpics. Hi ha alternativa, és possible i és necessària. I totes les presents sabem que on hi ha lluita, hi ha repressió. El moviment estudiantil colze a colze amb el jovent organitzat. Hem de ser-ne moltes més fortes i més convençudes. Hem d'arribar a cada barri i poble del territori i fer que no es pugui treure del cap. I em poso a pensar i el terme derrota em queda molt lluny, perquè no estarem derrotades mentre mantinguem la lluita, mentre seguim mobilitzades i organitzades, i perquè l'única lluita que es perd és aquella que s'abandona. I aquí, ara, avui, aquí no es rendeix ningú. Visca la terra!